El meu balanç sempre és positiu, vull dir, tot el que he fet ho he fet per convicció pròpia, no? I crec que hem fet coses de molt de trellat lligades a la manera de ser, te parlo en clau turisme, a la manera de ser dels valencians, a vendre allò que ja duíem en l'ADN i que no hem creat res nou no hem inventat res, ni hem construït ningú gran edifici per a que vinguin més turistes, sinó que jo crec que venent allò que ja és nostre, no? El nostre patrimoni, la nostra gastronomia, el nostre territori, tot en conjunt hem aconseguit, estava llegint una notícia en què hem batut rècords, no? L'arribada de persones a Manises, i no valencians que van i tornen, sinó persones estrangeres que arriben així, i això vol dir que hem crescut en turistes i hem crescut d'una manera positiva. Un dels nostres projectes o buque insígnia és el del tros al plat, no? Aquesta filosofia de vendre el territori lligat a productes de la terra, de la mar, de les granges, no? Lligat a la gastronomia, a aquesta gastronomia excel·lent que tenim, que hem fet, en la qual cosa podem anar a qualsevol fira i la gent entén perfectament quina venda estem fent del territori, no? I per què han de triar aquesta destinació i no una altra. La gent quan tria una destinació, un dels motius per als que tria aquesta destinació és la gastronomia. Si sap que va menjar bé, tria aquest lloc, i nosaltres volem que mos trien també. Nosaltres volem ser València, tots som València. Tu quan ixes d'ací, d'on eres? De València. Tu no dic que soc de Sueca, perquè ningú coneix Sueca, però València sí que se coneix, no? I nosaltres volem formar part i volem aprofitar-nos d'aquesta gent que ve a València capital per tal de poder-li ensenyar coses com Gandia, Sagunt, Xàtiva. Vull dir, nosaltres tenim molta riquesa més enllà del que és la capital. És cert que la gent, a veure, tu quan viatges també te'n vas a la capital i això ho fem tots, però quan nosaltres anem a una fira li diguem sí, València, vine a conèixer València capital, però sàpies que, a més de València capital, si puges al tren de Rodalies, en 3/4 estàs en Gandia o en Xàtiva. I el que hem fet és aquesta plataforma en la que localitzadors de l'estranger, perquè els valencians ja mos coneixen, però de l'estranger, tu sobre aquesta pantalla o aquesta plataforma pots trobar localitzacions que diferents ajuntaments ens van enviant d'espais que tenen ells molt singulars i, a més, persona de contacte en la que poden parlar per trobar com podem anar, quins són els terminis que ens demana l'Ajuntament, on ens podem allotjar, on podem trobar perruquers, on podem trobar vestimenta. Vull dir, tot això apareix en aquesta part de la plataforma que és com una ajuda, no? Nosaltres el que volem és que vinguin, i que vinguin així estrangers a gravar així espais publicitaris, llargmetratges, vull dir, ens dona igual, però que vinguin així. Per què? Perquè que aquesta imatge o aquest paisatge en la gran pantalla fa que la gent tinga curiositat per conèixer-la. Nosaltres pensem que les empreses són l'ingredient principal del turisme. Vull dir, sense empreses, ja t'ho he dit abans, no té sentit, això. Sí que s'està treballant molt en això, el que passa és que han estat a l'ombra molt de temps i nosaltres el que hem volgut és rescatar-les. I les assentem en comú i són capaços de treballar colze a colze, vull dir, se complementen, perquè realment no existeix la competició en aquest tipus d'empreses, perquè moltes vegades, si jo no puc prestar el servei, te cridaré tu i te diré, vine, ajuda'm, tinc els seus clients, què tal, no? I assentar-los, nosaltres fem moltes taules redones en aquest aspecte, de sentar gent que té producte en gent que ven el producte, i els presentem, perquè n'hi ha vegades que ni se coneixen, ni saben que jo tinc aquest producte ni jo sé que tu l'explotes. Tampoc a aquestes altures, com te deia abans, el que vols és que tot se quede... Nosaltres el temps que te dona 3 anys és de sembrar moltes coses, que d'algunes veus el fruit, com el tros al plat, algunes no naixen perquè no poden néixer, i altres que se veurà el fruit quan passa el temps. Jo entenc que el que vinga darrere ho entendrà així i continuarà aquesta tasca, perquè vull dir, moltes coses de les que nosaltres hem fet no tenen volta darrere.